I pelailles, com va l'assumpte? Vinc en ràbia, perquè ja fa molt de temps que no puig vídeo. Fa molt de temps que no puig vídeo i vos tinc que contar el per què. I esta vegada no és ninguna excusa. Hem passat el confinament, ha acabat el màster, que per cert, ara ja he acabat el màster i ara sols falta treballar per ser ja professor. Què vos ha paregut? Jo, el Renau, professor de biologia. Sona bé, Sona bé, jo crec que sí. Ai, mare meua, el que m'espera... En fi, ha passat de tot. Ha passat el coronavirus, la primera oleada, almenys. En Estats Units estan rebentant-se, apareix Anonymous, se'n va el món a la merda, sols falta que rebente el sol, i ara ve la desescalada esta, que jo no sé per on va així l'assumpte, la veritat, perquè el coronavirus este jo ja estic fart de sentir les notícies, de sentir a tots, de sentir opinions, les mascaretes... Ai, estic agobiat! I com estic molt agobiat, pues, he decidit fer un vídeo avui, desfogar-me ja de tot, i res, i que se regau un rato i ja està bé. Ah! Ja està, s'ha acabat el vídeo. Tu què opines? Jo no dic res, que t'ho tinc a dir. Pots continuar. No, a mi no me diguis res, A mi no me diguis res. Bueno, si voleu que faci un vídeo sobre el coronavirus, sobre el que ha passat, la meva opinió, sobre el que crec que passarà, sobre les possibles conspiracions darrere això, Anonymous, i totes aquestes coses, pues ja sabeu, doneu-li un like i comenteu-me en els comentaris que últimament esteu molt calladets, Per què faig així? I antes de començar el vídeo, una última cosa. Estic totes les vesprades de 4 a 6, more or less, fent directes en Twitch, fent streamings, jugant a jocs, comentant coses, comentant vídeos, com els streamers de YouTube, modernitzant-nos a aquestes altures, en les vanguardies tecnològiques del 2020. I tinc... Ai, mos ho passem superbé en els directes, Ai. En fi, no vull enrotllar-me ja més i anem directes en el vídeo. Com volia desfogar-me, he decidit fer una recopilació dels millors comentaris de No eres de Sucasí. No sé quina part és, crec que és la part número 6 de No eres de Sucasí, edició post-confinament. Així, edició post-coronavirus. Perquè què els preocupa? Què els preocupa als habitants de Sueca? Què els preocupa? Què és lo primordial? Lo més essencial? Lo més necessari que necessiten els habitants de Sueca per a sobreviure front a una pandèmia mundial? Ho veurem en este capítol de No eres de Sucasí, edició post-confinament. Una cosa, per què quan xira un cantó i en eixe moment xira algú també, el veig que pega un bot de porc quan me veu xirar? Com si fora jo un Nosferatu infectat de coronavirus. Què? Crec que la gent està molt paranoica. Per favor, relaxin, paisanos, que estem en Sueca, en Nova York. Ah, no sabia jo que Sueca... Així Sueca n'hi ha una barrera i així no passa el coronavirus. Així el coronavirus entra i diu... Així... No se pot entrar així, no? De dos en dos així no se pot entrar. Vale, pues me'n vaig a Sollana o a GMC i ara vinc, vale? Que no puc després tornar, vale. Això no cal el coronavirus! Evidentment, Sueca és un municipi en el que el coronavirus pues, no ha afectat molt. Crec que eren unes 47 persones segons les estadístiques, però tampoc te fies molt de les estadístiques perquè... Però sí que és veritat que no se coneix que hagi afectat molt la pandèmia. Però això no és una raó per la qual dir ai, relajemos, no vos poseu les mascaretes, ala, tosim-mos a la cara, tus-me així, tus-me a la boca. Algú sap si l'estanc de per el poli d'enfront de Cheng i Anna està obert? Prioritats. Ahí teniu la prioritat, la màxima prioritat que tenen els habitants de Sueca, A veure si l'estanc per comprar el teu tabaco de masticar està obert, I poder masticar el teu tabaco en el teu Porsche, mirant els camps de Wisconsin mentre jo què sé, mentre te fas la mà. Algú sap si ja de caïra se pot fer la primitiva, si estan també unes certes preocupacions, les preocupacions primordials dels habitants de Sueca, si ja se pot fer la primitiva, per molt que n'hi hagi una pandèmia, ens interessa tirar la primitiva, a veure si ens toca ja l'Euromillón. Així, encara que pillem el coronavirus, pues
pues ja el pilles d'una altra manera. Ja el pilles en plan, vale, estic tossint, estic morint-me, ofegant-me, però tinc un millonet en el banc que no va mal. No va mal un millonet en el banc. Un millonet en el banc no va mal. Algú sap son veure els preus de Sada? Mira, sempre me reneguen de que critique la ortografia i la gramàtica dels comentaris de Nores de Sueca sí, però és que mare meua. Tu quan escrius un missatge no veus el que estàs escrivint? Tu no ho veus? Dius, ahí posa son, no? Ahí posa son. Che, pues bórralo, que no costa tant, bórralo. O más o menos, podeu dir-me on està el pollastre Snasser i això? Ara hi ha un pollastre nou que diu el pollastre Snasser. Un pollastre que té nas de persona. Snasser. I que fa altres cosetes, però això ja. Bon dia! S'han perdut unes ulleres de vista per la zona de l'estació. Com podem veure, encara que n'hi hagi una desgràcia, una catàstrofe, la gent de Sueca pues, no va en mirament. No va en mirament i continua prenent les coses, continua despistant-se, sense saber el que fer. I continua prenent les coses. Està ligada a unes ulleres. Si algú les ha trobat, que es fiqui en contacte amb mi. Gràcies. Bueno, pues si algú ha trobat unes ulleres, les que siga, de xiquet, de xiqueta, de dona, d'home, de huela, de huelo, que contacte en ella. O en ell, no sé ni qui és, però el... Això tinc que soportar-ho tots els dies. Home, cabró, després de tot el que te paguem ja podries curar-te un poquet. Dic jo, ¿Sí? vamos. Es que... Estoy buscando... I esta és una altra cosa. Ara n'hi ha moltíssima gent que està en este grup i parla castellà. Suecans que parlen castellà. Suecans que parlen castellà. És com anar a un bar i demanar pues, que te posen unes braves en vinagre. Pues això és, suecans que passen vinagre, traficants de vinagre. Tornem al comentari. Estoy buscando a alguien económico para que me mire el aparato del aire acondicionado de dentro de casa, gotea agua y para que me presupuesto para poner uno en la habitación. Gracias. És a dir, tu, perquè te posen un aire condicionat, no busques a la tenda d'aires condicionats, no sé, a Milán, no sé, estos supermercats d'aires condicionats, ja sabeu el que us vull dir. Tu busques a alguien económico, algú que hagi estudiat AD, algú que hagi estudiat economia. Ahí Xina, el AD te va a casa i te diu, bueno, pues sí, està gotejant, pues no, això te pot costar pues 300 euros. 300 euros i ja està. Me dones a mi i ja t'apanyes tu. És que no t'he sentit. No t'he sentit lo que... No t'he sentit, això. S'ha escoltat un col molt fort. Sap alguna cosa? No. Ja està en marxa la maquinària per destituir el govern. Això serà alguna ment il·luminada d'algú de Vox, possiblement. Gobierno dimisión y Sánchez el coleta a prisión. Viva Espanya! Este home l'ha deixat al carrer i ha dit, segur que si posa este paperet pel carrer, segur que destituïsc el govern. És el meu plan perfecte. Què li passa a la gent? Què li passa? Està bé, eh? Està bé, eh? Voleu anar a l'ambulatori o algo? Hola, buenas tardes. Busco un piso amueblado. Ya estem en les inmobiliàries. Busco un piso amueblado en Sueca. 1 o 2 habitaciones con un precio máximo de 300 euros. Claro, sí. 1 o 2 habitaciones por un año de estancia. Si hay alguien que tenga información, envíame un mensaje privado, gracias. Vamos, vos que es un piso que sols tenga 1 o 2 habitacions? Un piso sols de 1 o 2 habitacions? No entenc jo. Però... Quin piso més xicotet, no? Per 300 euros ja podries demanar algo més baratet. ¿A qué se refiere habitación de dormir, no? Ara. S'ha vist una altra serp en l'entrar. Espere que se passen quant antes a netejar esta zona. Això és vergonyós, pagar i plorar perquè no tiren un formigó en ixa cera i s'acabarà la merda que corresponga. Vamos, que este home ha vist una serp así en el camp, lo cual és perfectament normal dins de l'equilibri ecològic i des de l'ecosistema en el que ens trobem. I este home, quan ha vist una serp, o ha vist no sé quantes serps, pues està indignat perquè vol que tiren un formigó. Clar, acabem en la naturalesa ja... Morem a la merda i ja estem, ahí estarem super a gust. Per què no te tires un formigó en el cap? Per què no te tires tu un formigó en el cap? I així a veure si penses i raones un poquet millor, eh? A lo millor és ahí el problema, no? Per una serp.
Ja he minxat la serp i ja està. Tu minxa-te-la. No, no te la minxes, no te la minxes. Bona nit. Estic pensant que si el coronavirus Covid-19 se'n va amb alcohol, gel desinfectant, lleixiu, aigua, sabó... Atenció, que estos punts suspensius mos donen a entendre que ve humor. Ve ara humor. Per què no aquest estiu, la setmana de Sant Roc, que a la Canal de Sueca solem fer una nit dedicada a la festa de l'espuma? Per què no lluitar totes i tots amb la festa i en contra del dichos virus? O tot el que queda d'estiu per tota Sueca. Ironia, està clar. Menos mal que has dit lo d'ironia, Perquè ja em pensava que que volia fer una festa de l'espuma per tota Sueca, Inundar tota Sueca de la festa de l'espuma. De mes a mes, l'humor va increixendo. Va increixendo l'humor. Ai, me suben les pantorrilles i tot. Me suben les pantorrilles de veure el pautriatisme que té ja estos comentaris. Contínuament gent pel carrer sense mascareta. Sobretot joves i no tan joves. La gent major més consciencia. Sí, mira, te podria dir que vaig anar a la gasolinera a posar gasolina i n'hi va eixir un huelo sense mascareta i tossint. Però tossint ahí que li faltava amollar el gargall. Li faltava amollar el gargall ahí i dir, moltes gràcies, el pulle par. Això que ha tirat, el pulle par, és que tinc fam. Això faltava que farà, ixe huelo, Així que la gent major més conscienciada, a mi em pareix que no, A mi em pareix que estan tots inconscienciats. Ai, Renau, és que els nois de Sueca de antes molaven més. De lo que no n'hi ha no es pot traure. I si n'hi ha molt de poc trellat, jo no puc traure més poc trellat del que n'hi ha... No sé el que estic dient. En fi, anem a deixar el nois de Sueca així, perquè ja estic cansat, ens suem ja lo de xenolls, lo de darrere dels xenolls, és que no sé com se dibuixa a part. Però bueno, fins així el vídeo, espero que us hagi entretingut i que almenys us hagi fet algo de gràcia, que en aquestes èpoques i en aquestes setmanes la veritat és que s'agraeix moltíssim. I si voleu que faça més vídeos d'estos comentant el grup de Nois de Sueca o algun altre grup de Facebook, de Nois de Gandia, de Sollana, algun altre, envieu-me-ho, digueu-me per comentaris i els vostres desitjos se faran... ¿Órdenes? Els vostres desitjos se faran realitat, que se farà realitat, vamos. I, per cert, doneu-li un like, que si no ho dic, rebente. Doneu-li a like, collons, ja està bé, que si no, no visc. Si no li doneu a like, no visc. En fi, ens vegem al pròxim vídeo, pelaïes, espero que us hagi agradat moltíssim el vídeo, i recordeu que estic totes les vesprades de 4 a 6 en Twitch, us deixaré el canal en la descripció, podeu comentar-lo tot el que vulgueu, tant així com en el canal de Twitch, i res més, un saludo, cuideu-se, i sobretot cuideu-se que últimament que fa por, fa por. Ale!